El matí de Catalunya Ràdio. Dels que maneguen els fils de l'economia, arrepapats en esponjoses butaques de cuir relluent, però han perdut el fil de la vida, de l'amor i l'alegria, enfoteu-vos-en. Aquesta és una de les receptes que ens dona el llibre Enfoteu-vos-en, humor indignat, que ha publicat l'associació Dibuixants Sense Fronteres i que recull desenes de vinyetes de 45 minutaires. El tema de totes elles és la crisi, les conseqüències que se'n deriven, els indignats, les retallades, els bancs, la corrupció, la gent que ho està passant malament. Precisament, home, té molt de sentit que fer un llibre que ens indigna, doncs, les coses que ens indignen d'aquesta crisi, d'aquesta situació actual, i que els beneficis d'aquest llibre, doncs, al final vagin a parar amb gent que estan perjudicades precisament per aquesta situació. No? És un doble benefici. És un benefici per qui el llegeix. Trobes espais d'escalf que ja moltes vegades trobes en el diari quan us busquem. I després també m'ha fet riure molt quan els hi demanes què us indigna i la resposta del Batllori. Diu, a mi m'emprenya tot, lamento no poder ser més concret. Si la indignació és la matèria prima, almenys en el cas dels acudits, la matèria prima que s'ha de reciclar per convertir-la en humor, diguéssim, en aquest cas ajuda, no? Maleïda la gràcia que té. Com pot, diguéssim, ajudar en situacions crítiques, la por, el pànic, diguéssim, o situacions extremes, de vegades fa que la gent, doncs, atiri mà de l'humor per poder sobreviure, no? Mm-hmm. En aquest sentit sí que ajuda, però vull dir... Deia Batllori, diu, veure com els poderosos a vegades no se'n surten o les xapusses que fan. El Miquel Ferreres, quan li preguntaven què us indigna, diu, els burros que volen manar i que, a més, ho aconsegueixen. Ah. Però, clar, el que també posa de manifest aquest llibre és qui mana realment, no? Aquí està la cosa misteriosa i que fa més inquietud, no? És a dir, que aquests polítics, doncs, van a... Ara pujaran la llum, diguéssim, perquè es veu que el govern troba que tenen raó les elèctriques. Però, clar, és que dintre les elèctriques, en els consells d'administració, qui hi ha, no? Pues hi ha tot d'expresidents del govern, precisament, no? Mm-hmm. O sigui, quan surten del govern van directament allà amb un bon sou, doncs... La indignació és el motor, eh? La indignació és un motor, realment, sí, sí. La gràcia és que els dibuixants, que normalment ens foten les culpes, ostres, que ha fet uns acudits que ja li val, no? El dibuixant no... Qui diu això? Home, sempre es munta un Cristo, no? Les vinyetes de molt aquest tio ha fet no sé què. Escolta, sempre tenen la culpa els dibuixants, no? I en realitat tu el que has fet és retratar la realitat. No s'emprenyen amb la realitat, s'emprenyen amb tu. Jo sóc dels que creu que en 10 anys vosaltres sereu la única finestra de mitjans massius on hi haurà aquest sentiment més radical o aquesta crítica. Perquè, encara que et queixis molt cap, jo crec que hi ha una certa bola de dir, bueno, això com que es mou, es belluga entre l'art i un punt d'ironia i al final són ells i jo crec que està ja més assentat i podeu sortir-vos en una mica de la lliga normal. No sé si Batllori ho penseu. Estic totalment d'acord amb tu, eh? Sí, eh? Sèrio. No, sí. Jo parlo des de l'admiració i des de l'enveja, absolut. No, que és un xollo, això, home. Que sí, que la nostra feina és un xollo. Aquí de vegades anem com una mica de... fem una mica de paneta o sembla que vulguem fer paneta i jo crec que està bé, vull dir que el nostre drama és trobar-nos amb un paper en blanc i què fem, però un cop superat aquesta primera cosa, vull dir, si el Miquel està emprenyat amb no sé què, però té l'avantatge que ho pot explicar i quedar-se descansat, no? Fer que la gent rigui durant un segon cada dia, sí, durant molts dies seguits, penso que incidim en la gent. Jo penso que n'estic convençut. És a dir, si no, vamos, n'hi ha per plegar, perquè... Jo estic d'acord amb el cap. Canviem alguna cosa, almenys en que es perdi la por. La por és una cosa que és la que ens invadeix cada dia, i realment és una por segurament induïda per algú de molt amunt per poder-nos collar més, no? És evident, la por guarda la vinya, amb la por ens collen, nosaltres contribuïm a fer perdre la por de plantar encara, d'alguna manera, o desemmascarant, modestament, certes coses. És a dir, no anem a ensenyar res, no anem a predicar, no anem a evangelitzar ni a crear grans novetats, perquè tot ho sap tothom, però incidim en alguna cosa que descongestiona, que la gent després de llegir els titulars i els editorials doncs veu l'acudit i es relaxa, no? Jo estic encara que no em crec, jo anava a la ITV i pensava que allò era de la Generalitat, i ara resulta que és un xollo que li han donat a un senyor particular que allà té una mina d'or, tu, és que com si jo sóc un tio de la Generalitat i el meu amic el Fuentes dic, tio, 4 ITVs per tu, que tindràs un bon passar, no? Hòstia, però això què és? Precisament aquest llibre, estem aquí per culpa d'un llibre, és una mica una resposta ciutadana, és a dir, jo penso que està bé fer l'acudit cada dia, estic
convençut que aquest acudit té una utilitat, que l'humor és una eina per explicar la realitat o per interpretar-la, per ajudar a comprendre la realitat, molt, molt, molt important. Que, a més, el dibuixant és una, sempre és una de les virtuts o una de les coses que caracteritza el dibuixant satíric és la seva coherència, que en aquest món és una cosa molt estranya. És a dir, jo fa 20 anys que llegeixo les vinyetes del Miquel Ferreres i el que més m'agrada és precisament que és una persona íntegra perquè ha criticat tot. I això significa precisament que es manté en el seu punt. És això, simplement dir, escolta, el que està malament s'ha de criticar, sigui del color que sigui, faci mal a qui faci. Anar un pas més enllà, doncs precisament és això, fer llibres com aquests que, a més de fer riure, de fer reflexionar, doncs cada persona que compri aquest llibre sap que s'ho passarà una bona estona, però ajudarà a la Fundació Arrels precisament a que alguna persona que ara mateix ho necessita doncs tingui una miqueta més de recolzament, una miqueta més d'ajuda. Home, això, tal com està el panorama, em sembla que és important, no? Jo penso que cal desagrair aquests 45 dibuixants que s'han aplegat a sota aquest paraigues de dibuixants sense fronteres. Alguns són, doncs, molt joves, de blogs, de pàgines web, de revistes setmanals, de revistes mensuals, de Lleida, de Girona, de Figueres, de Banyoles, de tot Catalunya. I si més enllà de la gràcia, també veus la mala llet que s'hi destila, però sobretot el compromís, que també hi està molt present, encara reconforta més. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.